Joan Guiu i faig segon curs de l'Escola Berta Llat i ara us recitaré un poema de Sant Jordi. Sant Jordi diferent. Caldria parlar amb Sant Jordi a pocs dies del seu sant i posar-lo al corrent d'això que ens està passant, que no cal que porti ni armadura, ni espasa, ni escut, que el drac s'ha fet petit, més petit que un cuc. Oh, patró de Catalunya, allibera'ns d'aquest virus maleït. Si vens, porta'ns la vacuna per deixar-lo ben pensit. Vine a peu amb muntura, de matinada o de nit, però acaba amb la tortura que sofrim amb el Covid. Fes que llibres i rodes tinguem i un Sant Jordi ben lluït, que pels carrers renaixem i siguis per sempre enaltit. Bon Sant Jordi! Els passos del seu pare, baixar les escales, fan que la Júlia deixi immediatament la carpeta a sobre de la taula. S'aixeca i fa veure que parlava per telèfon. Des de petita vaig tenir molt clar que no deixaria que uns homes ignorants, malvats i cruels em diguessin com havia de viure la meva vida. Hola, bon Sant Jordi a tothom! Mireu, nosaltres us explicarem un tros del conte de La Tina als carros de foc, escrit per l'Araceli Segarra. Aquest conte ens explica la història d'una noia que es diu Tina i fa la volta pels carros de foc i va passant pels diferents refugis i li van passant tot d'aventures. Som-hi? El drac és al capdamunt de la muntanya, perquè si s'atansés a l'aigua s'apagaria el seu foc i perdria la força. Des d'allà dalt fa rebufar els nassos i treu unes boles de fum que indiquen el camí que la Tina ha de seguir per arribar al refugi de la Ventosa. La rosa vermella. Avui és Sant Jordi, busca espigues d'ordi. El cavaller mor al drac i el fica dins d'un sac. Entra a l'ordi una rosa de tija verdosa, punxes com anells i pètals vermells. El cavaller a la princesa li vol regalar la rosa vermella tan sols per ella. Adéu, bon Sant Jordi!